abans el tenia jo i ara el tinc jo. Això ho diu jo, mira! Això és una banda de jo. Sembla un jo perquè té una... Aquest sembla una visió perquè té una... Sembla un llop? Ui! Ruth, t'ha fet mal? No? Maria, ens traiem. Sí. Va, agafem els plàstics i fem una tenda. Home, no seria mala idea, eh? O anem a fer sobirans, tirar un cop.